bona tarda, benvinguts, benvingudes i procedint a aquest acte que ha impulsat el Centre de Recerca i Estudis pel Desenvolupament Organizacional. En primer lloc, la vicerectora de Qualitat de la Universitat les donarà la benvinguda a l'autor. Molt bé. Benvolguts i benvolgudes, en nom de l'excel·lentíssim rector de la Universitat Autònoma de Barcelona, Javier Lafuente, els dono la benvinguda a l'acte d'inauguració del Centre de Recerca i Estudis pel Desenvolupament Organitzatiu, altrament conegut com a CRIEDO. Moltes gràcies al professor Gairín per convidar-me a iniciar aquest acte i la meva benvinguda i agraïment també per la conferenciant, la Beatriz Pont, que, com sabeu, ha vingut de París i sabem que finalment no ha estat tan fàcil com podria semblar trobar un transport per arribar fins aquí. Vull agrair l'assistència a l'acte de la secretària general del Departament d'Educació, la senyora Núria Mora, al president del Consell Escolar de Catalunya, el senyor Jesús Vinyes, a la degana, el director i els directors de departament, representants de les diferents universitats catalanes, a tot el col·lectiu de directors i directores d'instituts i centres de primària de la xarxa Vives, que avui us heu pogut acostar fins aquí, i també a les persones del món de la inspecció en educació, companys i companyes i alumnat. Jo sé que la formació d'aquest centre de recerca és només un pas endavant més, en una trajectòria molt consolidada d'un grup de recerca i, evidentment, deixaré que sigui el professor Gairín qui ens parli d'aquests aspectes, perquè ho farà amb molta més expertesa i coneixement que jo. Però jo sí que volia destacar que, al meu parer, el col·lectiu, ja només amb el col·lectiu de participants d'aquest acte, indica una de les que per mi és les fortaleses d'aquest centre de recerca que avui inaugurem. I és que és un model de centre que té el seu punt fort en la vinculació amb els i les agents clau que formeu part del món educatiu. I, per tant, complint amb una gran funció de transferència, amb responsabilitat social i d'avenços aconseguits, a més, per la via participativa. Persones, a més, que després sou els qui realment poden canviar les coses. Per tant, per mi és una garantia d'èxit i de feina molt ben feta. I en aquest sentit, doncs, com a persona que represento avui aquí a la UAB en aquest acte, doncs estic molt contenta i satisfeta de veure inaugurat aquest centre, que contribueix, sens dubte, a la vocació d'excel·lència d'aquesta universitat. Acabo la meva benvinguda. Deixo que sigueu la resta els que compartiu els espais. Desitgeu-vos que tingueu una gran jornada i compartint entre vosaltres reptes i reflexions. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies, vicerectora, en aquest format que han preparat els meus companys. Estoy enfonsat aquí. No sé si me volen enterrar o que volen fer andul, Però, bueno, moltes gràcies, com he dit, a la vicerectora, al rectorat i també a les persones responsables del sistema educatiu, dels centres, de la inspecció, estudiosos en general de temes organitzatius. El Centre de Recerca i Estudis pel Desenvolupament Organizacional és un centre que es dedica, com diu el seu nom, a treballar i investigar sobre l'organització i gestió d'institucions, tant de l'àmbit de l'educació formal com de l'educació no formal. I en aquest sentit és propi del nostre àmbit treballar temes com la direcció i el lideratge de les organitzacions, la gestió del coneixement, la planificació multinivell, l'avaluació d'impacte, el desenvolupament d'institucions saludables, segures i sostenibles, com es diu ara, entre altres qüestions. De fet, les persones que estem aquí en el CRIEDO compartim una idea. I la idea és que en el món educatiu, en el món de la formació en general, hi ha molts bons professionals i professionals, però moltes vegades les seves actuacions queden limitades per el context, que a vegades possibilita o dificulta la seva actuació. Nosaltres creiem i compartim que el context és molt important, perquè és el que facilita que l'activitat individual supere i millore en la interacció amb altres professionals. I, per tant, ens dediquem a aquesta idea.
treballar com organitzar els contextos educatius per facilitar el canvi, la innovació, la transformació i, en definitiva, un millor servei a la societat. D'on partim? De fet, aquest centre té un origen ja a la Facultat de Lletres, la Facultat de Filosofia i Lletres, que en l'any 84 es va generar l'especialitat d'organització i gestió de centres. I es va configurar un equip que tenia la responsabilitat d'impulsar en l'Autònoma, en els estudis de pedagogia i en la resta de l'Estat aquest àmbit, que bàsicament es reduïa a temes administratius i legals, pensant que en centres com major autonomia entrarien més coses aquí. Van començar a treballar, al 99 es va crear a l'Autònoma els grups de recerca ANE, el nom específic, aquest grup EDO, que es deia així, va ser reconegut. Posteriorment la Generalitat va crear els grups de reconocido prestigio, va entrar també, i en el 2020 la pròpia universitat va promoure la transformació en centres. I això va permetre la incorporació a aquest grup inicial EDO de persones que venien de l'àmbit de la innovació, en el context de la Facultat d'Economia i Ciències Empresarials, i de l'àmbit de l'art, que venien del Departament de Didàctica de l'Expressió, de tal manera que es va enriquir amb aquestes noves aportacions. On estem? Actualment, perquè tingueu una idea, hi ha 24 investigadors en el grup CRIEDO UAB, però hi ha 15 persones d'altres institucions que sempre han estat vinculats a nosaltres. La Universitat de Lleida, la Universitat Internacional de Catalunya i altres de fora de Catalunya, com la Universitat de Sevilla, la Universitat de Granada i altres, que són 15 persones més. Però, a més, tenim contactes i hem creat una xarxa aproximadament de 220 institucions de Llatinoamèrica, d'Àsia i d'Europa, que és una mica la xarxa EDO, la xarxa de grups que estan interessats en organització i gestió de les institucions. Jo diria que el core inicial, amb permís de la nostra companya del core UAB, el core inicial del grup EDO es va enriquir amb aquests grups, amb aquests contactes, i de fet ja parlem d'un clúster. En la vinculació amb l'entorn, en aquest clúster ja tenim més de 400 persones i a partir d'aquí hem generat xarxes que estan molt vinculades al món professional d'aquest àmbit. Per exemple, el Fòrum Europeu d'Administradors de l'Educació, que té aquí la seu, la REZAGE, Red de Apoyo a la Gestión Educativa de toda Latinoamérica, que té aquí la seu, però participem com a fundadors de RETINDE, que és la red d'investigadores a nivell de tot l'estat espanyol. I participem també de l'Observatorio Ibérico de Liderazgo Educativo, que es fa con Portugal. Per tant, estem en un context que hem anat creant una xarxa i en aquest moment estem desenvolupant 13 projectes, 7 europeus, alguno d'innovació, alguno de transferència i en general són projectes que impliquen cadascú a 7-8 institucions i suposen aproximadament, a dies d'avui, 2 milions d'euros d'investigació i innovació i aproximadament 400.000 euros de formació, perquè fem diversos programes de formació. I què aspirem? Que seria una mica a on volen arribar. De fet, el CRIEDO té un pla estratègic que es va aprovar del 21 al 25 i en aquest pla estratègic planteja bàsicament 4 punts. Un punt és crear una cultura d'integració dels diferents grups, que són 7 grups diferents que treballen dintre del CRIEDO. 2, augmentar la internacionalització, perquè creiem que les xarxes que tenim s'han d'ampliar. Impulsar la transferència, creiem que cada vegada més hem de treballar en reptes i, per suposat, millorar la qualitat de lo que fem, de lo que transmitim, etc. Bé, bàsicament això és el CRIEDO. Us animem
a revisar lo que fem, està a la pàgina web. Hi ha subscripcions a newsletters gratuïtes que mensualment parlen d'aquests temes, i esteu invitats. Esteu invitats també a participar de les nostres activitats i, com no, com diria aquell, diria la pròpia autònoma, aquesta és la nostra casa, és la vostra casa, i qualsevol idea que tingueu, qualsevol inquietud, aquí estem. Moltes gràcies per la vostra presència i a la vostra disposició. Moltes gràcies. A continuació tindrem el plaer d'escoltar la doctora Beatriz Pont, a la qual agraïm profundament que hagi acceptat venir fins aquí per compartir amb nosaltres els seus coneixements. La doctora Pont ens oferirà una conferència d'abast internacional sobre la necessitat d'invertir en el lideratge escolar per aconseguir la millora educativa, tant als països desenvolupats com en els que estan en mitjà i baix desenvolupament. Ens parlarà també de la importància de la formació i del context per al desenvolupament de capacitats col·lectives. Tindrem ocasió d'adreçar-li preguntes o les consideracions que vulguem després de la taula de debat que hi haurà. És a dir, que si ara hi ha alguna inquietud, us demanem que prengueu nota i després li podrem adreçar tant a ella com a les persones que formaran part de la taula de debat. Abans de donar-li la paraula, faig un breu apunt sobre la seva trajectòria acadèmica i professional. La doctora Pont actualment és cap de formació de l'Institut Internacional de Planificació Educativa de la UNESCO. És llicenciada en Ciències Polítiques pel Pitzer College, Califòrnia, és doctora en Ciències Polítiques per la Universitat Complutense de Madrid i també té un mestratge en Relacions Internacionals per la Universitat de Colúmbia. Al llarg de la seva carrera ha treballat en la reforma de polítiques educatives en el lideratge escolar a nivell internacional dins de la OCDE, en països com Grècia, Japó, Mèxic, Noruega, Suècia i Regne Unit. Quasi res. És investigadora en Educació i Polítiques Socials al Consell Econòmic i Social del Govern d'Espanya i també ha treballat per Andersen Consulting a Accenture. Ha estat guardonada amb un doctorat honorari a la Universitat Sheffield Hallam, al Regne Unit, i la doctora Pont imparteix docència sobre política d'educació comparada en l'Escola d'Afers Internacionals Sciences Po a París. També dona conferències internacionalment sobre com impulsar el canvi en l'educació. Com a cap de formació de l'Institut Internacional de Planificació Educativa de la UNESCO, dirigeix i coordina el desenvolupament, la implementació, el seguiment i l'avaluació dels programes globals de formació de l'Institut sobre la base d'una estratègia que respon a les necessitats de capacitació dels estats membres. I res més que donar-li la paraula. Es un gran placer para mí estar aquí esta tarde con ustedes y con Joaquín en la ocasión de la inauguración del CRIEDO. La verdad es que me da mucho gusto poder estar aquí y poder estar con ustedes y darles la enhorabuena por la creación de este centro. Voy a hablar sobre habilidades clave para la mejora de la reforma educativa, de cómo liderar el cambio educativo. Y mi presentación está basada en mi experiencia. Llevo en la OCDE, he estado trabajando unos 22 años con reformas educativas en distintos países de la OCDE y también allí es donde tuve la oportunidad de conocer a Joaquín llevando un proyecto internacional sobre el liderazgo escolar, donde miramos cómo se llevaba a cabo el liderazgo escolar en 22 sistemas educativos de la OCDE. Y entonces allí empezamos una relación y hasta aquí está. Me ha invitado aquí, es un placer para mí. Entonces allí he tenido la oportunidad de trabajar con muchos sistemas educativos, todos intentando llevar a cabo reformas educativas en distintos ámbitos, ya sea en liderazgo escolar o en otros ámbitos curriculares o de reforma de política docente o de otro tipo. Y he tenido también la oportunidad de trabajar en equidad, en la educación de adultos y luego en reforma e implementación de reforma educativa, que es uno de los ejes que me voy a centrar hoy. Y hace poco me cambié a la UNESCO en el IPE, que es el Instituto Internacional de Planeación Educativa, donde estamos reformando nuestro centro para que se convierta en
en una academia de aprendizaje para gente que trabaja en el ámbito de política de educación. Y entonces con esto voy a componer mi presentación. Entonces, ¿dónde estamos? Voy a hablar primero sobre los procesos de cambio y mejora educativa, después sobre el liderazgo educativo en este ámbito y qué tipo de capacidades y competencias hacen falta para ejercer este liderazgo educativo del cambio. Lo que sabemos es que estamos en un momento de cambio enorme y creo que todos los que están aquí lo habéis vivido, lo conocéis de cerca, de lejos, tanto para vosotros profesionalmente hasta personalmente como para la gente que está en las escuelas. Es un momento de cambio tanto en cuanto al aprendizaje de los alumnos, que se está cambiando sobre aprendizaje basado en conocimientos, aprendizaje basado en competencias, hacia otra equidad, mucho más inclusión de los alumnos y aprendizaje a lo largo de la vida. También se ha cambiado mucho el contexto externo y aquí yo creo que Joaquín hablaba del contexto y de la importancia que lo es todo, es muy importante reconocerlo y vemos que, pues, cómo no el COVID, pero también el medio ambiente, la tecnología, una serie de cambios que nos están haciendo cambiar nuestros sistemas educativos en muchas maneras y eso hace que en términos de liderazgo haya que cambiar y liderar en momentos siempre de incertidumbre. Esta es la nueva realidad que tenemos que reconocer y en formación hay entornos de aprendizaje online, híbridos y en persona también. La gobernanza de los sistemas educativos ha cambiado muchísimo también y cada vez se reconoce que hay una mayor participación de personas que no son las de antes en la gestión, en la dirección educativa, que incluyen alumnos, a directores, a docentes, a padres y a mucha más gente de lo que antes era el caso. Y también hay cambios en las estrategias de gobernanza y de gestión. Y por último, hay un cambio sobre todo en un enfoque de datos y de números sobre cantidad a impacto. Cómo está influyendo nuestra educación en las habilidades de los niños y entonces se está usando muchísimo más datos. Y todo esto influye muchísimo en lo que es la reforma educativa. Y lo que vemos es lo que antes de la teoría, de lo que pasaba un poco en el siglo XX, que era una visión de la política educativa mucho más lineal, que era, pues, se define el problema, es una visión mucho más técnica. Se elabora, se establece la agenda, se elabora una política, una reforma, se desarrolla, se implementa y se evalúa y ya está. Y así es como se trabajaba un poco de una metodología mucho más de arriba abajo, ¿no? El ministerio define y todos los demás obedecen e implementan y así se vislumbraba lo que era la reforma educativa. Pero con todo este contexto de cambio lo que hace es que ha habido un cambio enorme en cuanto a lo que es una reforma educativa y se ha convertido en un mundo muy complejo en el cual hay mucha gente involucrada, una gobernanza que está mucho más descentralizada, con muchas más reacciones hacia el cambio, mucha más comunicación, tecnologías que permiten expresar y entonces se convierte en un proceso muy complejo de gestionar en la práctica. Si bien en la teoría, en las escuelas, lo estudiábamos así, lineal, la realidad no tiene nada que ver. Y entonces, ¿cómo se puede asegurar que estas reformas educativas que se plantean en los ministerios, en los departamentos de educación, realmente lleguen a un aula y influyan en lo que van a estudiar los alumnos, lo que van a enseñar los docentes, en lo que va a dirigir un director o directora en la escuela? Pues uno de los temas es que hay muy poca investigación sobre lo que es la implementación de la reforma educativa. Es una falta de prioridad, no se investiga porque, claro, llegan cada 4 años o 5 años, se renueva un gobierno y entonces no se investiga lo que va a pasar, qué ha pasado, se llega al próximo gobierno y lo cambia. Y entonces no hay investigación porque no hay dinero para investigar, porque no hay necesidad, porque es muy difícil, no es una prioridad.
estas reformas también están muy basadas en el contexto y en la práctica de cada reforma. Y al final mucho está basada en gente y en lo que sabe gente cómo gestionarlo. Y cuando se va la gente, se va el conocimiento sobre cómo se ha llevado a cabo esta reforma. Y también, por último, requiere un enfoque en procesos de gestión de cambio. Entonces, en mi trabajo con distintos países, muestra que hay retos en todos estos cambios. Uno es que se suele dar que el diseño de la política educativa no es fuerte, no está bien hecho, no está basado en evidencia, no está basado claramente en prioridad y puede haber una falta de visión clara y concreta con objetivos concretos de lo que debe ser la reforma. También falta investigación y conocimientos de cómo traducir esta política realmente en acciones prácticas, y poca evidencia y poca capacidad de gestionar estos procesos de cambio. También se dice que hay resistencia a las reformas, y eso puede ser verdad. Yo, como lo veo, es que esa resistencia es porque no se ha involucrado a los actores principales en el proceso desde el principio. A los que tienen que apropiarse de la reforma, hacerla suya e implementarla. Y por último, hay muchas lagunas en las estrategias de implementación. No se tienen en cuenta este cambio en la complejidad de esta visión de arriba abajo, que tiene que ser más bien desde las escuelas hacia arriba, y liderar el cambio requiere profesionales de la educación que tienen que estar bien formados a nivel nacional, regional, local y en las escuelas. Y estas son unas lagunas que hemos encontrado. Entonces, ¿qué es lo que...? Esto lleva a una brecha, que es la que enseñaba antes, entre lo que es la política, lo que se escribe en un papel de política pública de educación, a lo que realmente pasa en las escuelas. Y esta brecha requiere que se vaya mucho más allá del diseño, de lo que es el diseño de la política, y que se configure la reforma educativa como un proceso completo que haga pensar desde el inicio hasta el final cómo lograr este cambio, y que incluya la participación de las distintas personas que van a estar involucradas, y que se piense la implementación desde el principio, no una vez ya se haya diseñado esta reforma. Tercero, hace falta reconocer que el liderazgo educativo a distintos niveles es esencial si se quiere tener éxito en una reforma. Y eso no se suele dar, de hecho. Es como, bueno, vamos a inventarnos, vamos a diseñar una reforma. En Inglaterra, por ejemplo, llegaba un ministro y decía, yo cuando era joven iba a un grammar school. Y claro, quiero que hagan lo mismo porque a mí me fue muy bien. Y no es una reforma diseñada en base a evidencia o a compartir con otros, y entonces, claro, esta reforma no involucra a otros a pensar cómo se puede implementar y a liderar este cambio. Entonces fallan estas reformas. Y por último, hace falta planificar esta gestión del cambio. Entonces hicimos cuando estaba en la OCDE un marco de lo que es la implementación, que es más circular que lineal y que tiene 4 ejes. Y estos 4 ejes son, el número 1 es el tener un diseño de política inteligente, y eso pues se puede dar el caso o no. Y eso incluye tener una visión clara de lo que se quiere lograr. Número 2, tener las herramientas de política educativa apropiadas para ajustarse a alcanzar esta visión, y luego tener recursos, dinero, fondos, gente necesarios para llevar a cabo esta reforma a lo largo del tiempo, no solo el primer año. Y esto, bueno, no es tan claro que se lleve a cabo. Número 2 es la participación inclusiva desde el principio de los distintos actores que van a tener que llevar a cabo la reforma. Y de hecho hay muchas maneras de involucrarlos, y lo que hace falta comunicarse bien, buscar maneras de involucrar, y también tener una definición clara de roles y responsabilidades. El tercero es el contexto, que es básico, ya lo ha dicho Joaquín, pero aquí también está muy reconocido que hace falta que las reformas se adapten al contexto, que haya un contexto favorable, porque si se aprueba una reforma educativa el último año de un ciclo político, esa reforma no se va a llevar a cabo. Entonces se tiene que pensar
el timing político, si hay dinero en el gasto público suficiente, y también si hay capacidad y liderazgo para llevar a cabo esta reforma y alinearlo a otras políticas que haya en el entorno. Y por último, pensar en cómo implementarlo claramente. Entonces ahora voy a repasar un poco cómo llevar a cabo este proceso. El primero es el diseño de la política inteligente, como decía, tiene 3 ejes. Uno es la visión, la evidencia y objetivos, y una buena política basada en evidencia. Y el tema de la visión es muy importante. Yo he estado trabajando con distintos países. En Japón, por ejemplo, cada 5 años lleva a cabo una estrategia de cambio y dice, bueno, estos 5 años vamos a hacer esto está muy claro, muy definido, muy estratégico. En Noruega o en países más nórdicos hacen libros blancos, y estos libros blancos son muy amplios y dan como ideas muy amplias, pero que luego son muy difíciles de llevar a cabo en algo tangible, concreto. Y, por ejemplo, estuve trabajando con Noruega en una reforma de colaboración entre docentes para mejorar la formación, y daban tantos objetivos para su reforma que al final querían mejorar las universidades con ella, mejorar a los docentes, mejorar la economía local. Tenían tantos objetivos que era como imposible llevarla a cabo tal y como se había planteado. O en Gales, donde hicieron nuestra misión, que han hecho una reforma curricular muy basada en un planteamiento de visión clara de lo que querían lograr, pero también había trabajado con Gales, y cuando llegó un ministro y cuando nos fuimos a reunir con él, llevaba 2 semanas, y le preguntamos, bueno, ¿usted qué aspira para su sistema educativo? Queremos estar entre los top 20 de PISA dentro de 3 años. Y nosotros le miramos, bueno, y yo trabajaba en la OCDE, pero bueno, a ver, esto de PISA, ¿qué le significa a un docente y a un niño y a un padre y a un director de escuela? ¿Cómo va a lograr que eso se transforme en algo concreto de mejora? Esa no es una visión que le puede dar usted a su sistema educativo. Tiene que dar algo que tenga significado para la escuela, que tenga algo real. Y en Australia también queremos estar en los top 5 en los próximos. Era como la batalla, pero eso lo decían los ministros, pero luego la realidad, eso es muy difícil de llevar a cabo concretamente. ¿Cómo se hace, no? O en Estonia, que han diseñado una estrategia de 15 años hasta el 2035, que estuvimos trabajando con ellos también, y tenía tantos objetivos y tantos componentes que era muy difícil de definir o de aclarar. Pero bueno, por lo menos las hacen. Hay otros países que no hacen, no tienen visión, y llega un gobierno, otro gobierno, y no hay una visión clara que dirija al sistema, que diga, nosotros queremos un sistema educativo de calidad y que incluya a todos los alumnos, equidad con calidad, y que queremos llegar a esto dentro de 4 años. No lo tienen, o sea que es importante definir una visión, objetivos, indicadores que permitan medir el progreso a llegar a esto. Y aquí les doy el ejemplo de Escocia. Escocia hace unos años estableció lo que llamaban el currículum de excelencia, que es un currículum, la verdad, que es muy bonito y que define que todos los alumnos tienen que tener 4 capacidades. Y aquí no se ven mucho, está muy pequeñito, pero quieren tener alumnos con éxito. 4 son. El segundo es personas con confianza en sí mismas. Tercero, ciudadanos responsables. Y 4, effective, contribuidores eficaces al país, a su sistema. Y este es el Curriculum for Excellence, el currículum de excelencia. Tiene unos principios muy sólidos, pero desde que se empezó a diseñar hasta que se ha implementado han pasado 10 años y han empezado a plantear documentos y más descripciones y más atributos y capacidades y tantos que al final tantos puntos de referencia que en las escuelas no sabían qué implementar. Y yo no sé, que era como, bueno, ahora les enviamos esto, ahora lo otro, ahora
tienen que medirlo todo en función de experiencias y resultados, ahora entre atributos y capacidades. Y entonces un director o directora de escuela no sabía cuáles de los documentos utilizar para implementar el currículum en su escuela, lo cual dificultaba. Es muy bueno, y sigue siendo, está muy bien, pero es alguno de los temas que hemos visto. En Japón, por ejemplo, tenían otra reforma curricular y muy a estilo asiático y zen. El principio de su currículum era: queremos tener una habilidad académica sólida, un sentido rico de la humanidad y un cuerpo sano, y todo estar muy bien estructurado. Y para eso tenían pues 3 ejes: qué sé, qué conozco, qué puedo hacer con lo que conozco, cómo puedo usar lo que sé, y la otra, cómo llevar una mejor vida y interaccionar con el país y con la sociedad y con el mundo. Y entonces el currículum está basado un poco en estos 3 principios, pero cada país utiliza su contexto, su realidad para diseñar sus reformas. Entonces aquí es que hace falta pues planificar cómo realmente una política puede llevar a cabo estos objetivos y elegir bien las herramientas para llevarla a cabo. Número 2 es la participación inclusiva. Y es que hay tantas personas que están involucradas, y yo creo que aquí en esta sala ya, por ejemplo, hay inspectores, el Consejo Escolar de Estado, del Departamento de la Generalitat, de la universidad, directores de escuela. Yo no sé si hay representantes de padres, de alumnos, pero en el mundo de la educación, ¿quién no participa y quién no tiene una opinión sobre educación? Todo el mundo tiene una opinión sobre educación. Entonces hay mucha gente que participa en estos procesos educativos y que todos tienen que coordinarse unos con otros y participan. Entonces, si no están involucrados de alguna manera, es difícil que estas reformas vayan a tener el éxito que se espera que tengan, ¿no? Hace falta definir roles y responsabilidades, porque uno de los temas es que tanta gente que participa, al final unos se solapan con otros y repiten lo que hacen unos de otra manera, y es un poco complejo. Hace falta favorecer, y lo que hemos visto, lo que se llama la coconstrucción, para fomentar la creación de reformas que tengan sentido y que realmente respondan a las necesidades reales de los que la tienen que implementar, y tener una retroalimentación. Y aquí vemos pues distintas maneras. Esto era en Gales, por ejemplo, distintas maneras hicieron una política de las escuelas como, estoy intentando como decirlo en castellano, como learning organizations, como organizaciones que aprenden. Hicieron una política que tenía 7 ejes, que estaba muy ajustado a su necesidad, a su realidad, y lo llevaron a cabo en co-construcción con las escuelas, con grupos de docentes, grupos de directores, y entre ellos lo diseñaron. Y esto es el ejemplo de co-construcción que hicieron, y que ha sido muy positivo, porque se tarda más, es verdad que se tarda más en este proceso, pero al final ya está hecha la política. Entonces, y se cuenta con el apoyo de la gente. También hay muchos países que hacen debates, consultas, debates sistemáticos o menos sistemáticos, online o en persona, organizan eventos, y hace falta. Lo que sí que hemos visto es que hay mucha gente que se queja de que, si bien hay debates y se pide la opinión de la gente, luego no se ve reflejada esta opinión, que es testimonial. Entonces hace falta que estos debates se incluyan realmente en las reformas. También hay otros países que hacen pruebas piloto, donde se prueba una reforma en las escuelas. Entonces, y otro es grupos de trabajo en dirección en distintos países que trabajan en equipos de distintos grupos, reflejando la diversidad del sistema educativo. Después, en el contexto favorable, hay varios ejes que son importantes a tener en cuenta. Uno, como no, es el contexto político, económico y de gobernanza, y donde hace falta que se alinee bien la reforma a esta realidad, porque si se diseña una reforma que está pensada para un modelo descentralizado, pero los directores no tienen capacidad de hacer nada, pues no va a funcionar tampoco.
y hace falta pensar. El segundo es las políticas complementarias y muchas veces hemos visto reformas, por ejemplo, curriculares, pero los exámenes de salida de la escuela no cambian y entonces los docentes no cambian, porque ¿para qué van a cambiar lo que están enseñando si realmente lo que se va a medir al final sigue siendo lo anterior? Entonces hemos visto bastantes países que no ajustaban los exámenes de salida, como las pruebas que pueden ser las PAU u otras, a reformas curriculares. Y entonces eso quita el incentivo a cualquier docente a cambiar su forma de enseñar, porque va a seguir, a los padres le van a pedir que su alumno pase el PAU. Y entonces ellos no van a cambiar su manera de enseñar o el currículum que enseñan. Y el tercer eje, que es el que quiero centrarme aquí, es el liderazgo del sistema y de la escuela, que es muy importante. Para mí uno de los ejes básicos. Capacidad de cambio. Es verdad que cuando se pregunta, y estos son datos ya un poquito antiguos del 2018, si los directores, si pregunta si la gente está dispuesta al cambio. Y la mayoría dicen que sí. O sea, no es que haya, cuando se preguntan, Talis preguntaba que si la mayoría de los docentes están de acuerdo en cambiar, si el cambio es bueno, si la innovación les va a ayudar a enseñar mejor, claro que sí. No hay un rechazo al cambio por el cambio, hay un rechazo al cambio en el cual no han estado involucrados o pueden tener una oposición porque no lo ven adecuado a su realidad. Pero hemos encontrado que la mayoría de los directores, directoras o docentes, que si viene un cambio que es bueno, lo van a implementar, no se van a enfrentar a él. Por otro lado, vemos que la formación de dirección escolar en muchos países sigue siendo limitada. En los últimos 5 o 10 años sí que ha empezado a aumentar más, pero hasta hace 10, 15 años era bastante limitada y estaba sesgada hacia la administración de papeleo, pero no una gestión educativa hacia la mejora de los resultados de los niños. Y aquí era también en el 2018 que solo una media del 50% de los directores habían participado en cursos de liderazgo pedagógico. Sí que habían participado más en liderazgo administrativo, pero no pedagógico. Entonces, se les está pidiendo mucho, pero no se les está dando la formación adecuada. Y el contexto sí que también demuestra cómo las escuelas pueden cambiar. Y aquí con el COVID quería enseñar algo sobre el COVID. Es cuando llegó el COVID y hicimos una encuesta y la mayor de cómo se habían llevado a cabo los cambios. Y al principio lo que pasó, y yo creo que muchos de vosotros aquí presentes, ¿quién llevó el cambio? No fueron los departamentos de educación ni los ministerios, fueron los directores y directoras y docentes en sus casas que hicieron de una semana a la otra o de los cambios. Allí fue donde se demostró que realmente, y ha salido mucho en las encuestas también, que fue realmente donde se vio el valor de los directores, de la dirección, del liderazgo escolar y de los docentes en llevar a cabo cambios. ¿Y con qué rapidez? Que si hubiera sido a través de un departamento hubiera tardado 15 años, pero aquí se llevó a cabo en 2 semanas. Un cambio que fue mucho más orgánico por necesidad, pero sí que demuestra que no hay rechazo al cambio cuando hace falta, sino que hay una voluntad y una capacidad bastante reconocida. Entonces, el tema es cómo se puede pensar, cómo el liderazgo educativo puede planificar y pensar cómo llevar a cabo el cambio, utilizando este marco. Pues la idea es cómo llevar esta gestión del cambio. Número 1, diseñar en relación al diseño de la política educativa, pues hay que pensar cómo se va a hacer, quién lo va a hacer, qué recursos van a contar, cómo, qué se va a medir y cuándo. Y en cada eje hace falta en esta gestión del cambio pensarlo. Y esto es para las personas que están involucradas en el liderazgo educativo a distintos niveles del sistema. Y es muy importante pensarlo sistemáticamente. Y en la experiencia que he tenido yo en muchos países de la OCDE, este no es el caso. Estos cambios son más
orgánico, se diseña solo al principio, pero todas estas etapas no sé cuánto se van diseñando a medida que se va implementando las reformas. Pero no hay una capacitación específica para llevar a cabo estos cambios, unas habilidades que se pidan para llevar a cabo este cambio, y la gente que está trabajando, porque al final son todo personas que están, como nosotros, que estamos trabajando en el cambio. Y lo que hace falta es reconocer esto, reconocer que hace falta tener unos procesos sistematizados del cambio educativo y habilidades para poder llevarlo a cabo y apoyo para poder llevarlo a cabo. Entonces, estas capacidades aquí, hemos visto, ¿cómo se llaman los policy makers? Que nunca sé cómo traducirlo, los hacedores de política pública, Gestores. los gestores de política pública, o los profesionales de la educación, porque ahora son más, pero donde trabajo yo ahora en la UNESCO IPE se dedica a desarrollar la capacidad de la gente que trabaja en ministerios y otros departamentos para que puedan llevar a cabo estos cambios, esta planificación y gestión del cambio. Y entonces lo que vemos es que bueno, es un eje básico. Si se quiere llevar a cabo una reforma educativa, lo tienen que llevar a cabo personas como nosotros, que podemos estar o no formados para ello. Podemos tener estas habilidades o no. Alguien nos las puede haber explicado o no, hoy pues llegamos y aprendemos sobre la marcha. Pues hace falta analizarlo bien. El CRIEDO, yo creo que este es uno de los ejes básicos de la fortaleza del CRIEDO, es esta, de centrarse en la gestión de los centros y del cambio. Y en el IPE lo que vemos es que, bueno, que hay por una parte el individuo, hace falta formar al individuo, pero también a los equipos que trabajan en conjunto, porque la colaboración ya es una realidad que no, tenemos que trabajar en equipos dentro de la administración y fuera también. Y lo que vemos es que en los países de la UNESCO con los que trabajo, que son más de nivel de renta bajo, que los ministerios, el personal de los ministerios o de los gobiernos suelen ser docentes o inspectores que tienen poca formación o apoyo para llevar a cabo la tarea de política educativa, que no hay inducción o formación o mentoring muy limitado, que tienen cualificaciones muy limitadas. Y, por ejemplo, en Etiopía, solo el 12% de los que trabajaban en planificación se habían formado para esto. O en Guinea, Haití, Sierra Leone, menos del 10%. Pero estos son los que trabajan en el ministerio, pero hay todos los demás también a nivel regional, local, tienen formación para llevar a cabo las tareas que hace falta para la gestión del cambio. Entonces, nosotros pedimos mucho, o sea, los políticos piden mucho, la sociedad pide mucho, pero si no hay esta capacidad, estos conocimientos de lo que es el cambio y la reforma, ¿cómo se van a llevar a cabo? Y no lo sabemos porque hay poca evidencia, pero también porque la formación, hay poca formación. Entonces, por una parte vemos que hay dos ejes. Una es la formación de los gestores de la educación, que vemos que hace falta que tengan conocimientos de lo que es la política educativa, saber para hacer las buenas elecciones, conocimiento de los procesos de gestión de cambio, conocimiento de uso de datos para la mejora y conocimiento de gestión de recursos. Y luego habilidades que son muy importantes, que son habilidades para dirigir, para llevar a cabo una visión, para liderar con valores, para incluir a la gente en los procesos de consulta, que es muy importante entender otros puntos de vista, poder responder a ellos, poder atenderlos, tener habilidades de organización y habilidades de colaboración. Y es casi lo mismo en el liderazgo escolar. Hace falta tener conocimientos de política educativa, quizá no tanto, pero de pedagógicos curriculares, de gestión de recursos, de personas, de fondos, de tecnología también, ahora más que nunca.
saber utilizar datos para la mejora, y esto cada vez más se está pidiendo en la mayoría de los países, y saber llevar a cabo procesos de gestión de cambio con docentes, que es difícil, es un entorno muy complejo, y tienen que tener habilidades para fijar la visión, la dirección de la escuela, y ejercer este liderazgo en valores que incluye inclusión, organización y colaboración. Entonces, es un espejo casi a nivel nacional y a nivel escuela del tipo de habilidades que hace falta para llevar a cabo este cambio. Y bueno, aquí lo enseñamos otra vez. Y solo quería terminar ya explicando un poco lo que hacemos en el IPE, que es formamos, y lo que estoy desarrollando yo, programas de formación para desarrollar las capacidades de las personas que llevan a cabo reformas y planeación. Entonces tenemos 3 oficinas, una en Dakar, una en Buenos Aires y una en París, que atiende a personas de África, de Latinoamérica, de Asia e internacional, y tenemos varios programas de formación. Están todos dedicados a la planificación y a la gestión del cambio, a formar a personas. Ahora lo estamos haciendo mucho más online, como todo el mundo, desde el COVID, y tenemos un equipo de expertos en contenido y un equipo de expertos pedagogos que trabajan en conjunto para desarrollar cursos que logren la mejora de las habilidades de las personas que trabajan en el ámbito de la política de educación. Hemos formado desde que empezó más de 30.000 personas, y este año mismo tenemos un campus virtual, y estas son más de 1.000 participantes en distinto tipo de cursos que hemos dado, y la idea, aquí se lo dejo para luego, pero hemos trabajado cursos en Guyana para los directores de departamento de distrito y de oficinas regionales para saber hacer la planificación educativa. Hemos hecho lo mismo en Madagascar, en distintos países de África, y apoyando al cambio y la mejora educativa. Y la idea en Haití también, cómo hacer planes y reformas educativas, y en Camboya hemos estado trabajando con el Instituto Nacional de Formación Educativa para llevar a cabo reformas. Y entonces yo he llegado, y ahora la idea es hacer un programa más integral de formación que tenga niveles para las personas que trabajan en reformas, y sería, la componente inicial sería que todo el mundo tenga una base de lo que es la planificación educativa, la estadística educativa, saber hacer un análisis del sector educativo, después que tengan conocimiento de distintas políticas educativas, y luego que tengan un ejercicio más práctico de ejercer el liderazgo diseñando una reforma educativa. Y esto es lo que yo ahora estoy diseñando en el IPE para que empiece el año que viene. Y aquí ya termino, y nada, y agradezco mucho la oportunidad. Muy bien, pues muchas gracias. Vamos a continuación, después de esta conferencia brillante, mi opinión, supongo que compartida, una experiencia tan rica de tantos contextos diferentes, tendremos ahora el placer de sentir, també he anat al castellà, de sentir 3 veus de persones, també reputades, que s'ocupen del lideratge educatiu i de la formació en un mateix context geogràfic, Catalunya, però des de diferents contextos organitzatius. Són la doctora Isabel del Arco, si voleu anar pujant, sisplau. La senyora Núria Mora Lorente, davant, i el senyor Joan Gamero. Seient. Bé, doncs us explico una mica el que farem, i després faré una breu presentació també de cadascun. La idea és que parleu durant 5 minuts aproximadament cadascú de vosaltres sobre aquest tema que tenim al damunt de la taula i del que ens ha parlat la doctora Pont,
i que és concretament, a veure si ho trobo, bé, el lideratge educatiu pel canvi i també la formació sobre aquest lideratge educatiu. Bé, doncs, uns 5 minuts cadascun, després deixarem 15 minuts en què podeu prendre la paraula lliurement per mostrar el vostre acord, desacord, afegir, què vulgueu. I els últims 15 minuts els dedicarem a que l'auditori pugui fer preguntes o consideracions que cregui interessants, d'acord? Doncs bé, comencem. Començaré, doncs, per l'ordre que tinc així de més a prop a més lluny, sí? En Joan Gamero. Joan Gamero és vocal de Pedagogia i Escola a la Junta del Col·legi Oficial de Pedagogia de Catalunya, sí? Però a més és llicenciat en Pedagogia, especialista en Gestió i Direcció de Centres, també és mestre d'Educació General Bàsica, especialista en Ciències per la UAB, la nostra, director pedagògic i cap del Departament de Mediació a l'Escola L'Oreig de Pallejà. És mediador familiar al Baix Llobregat, habilitat pel Centre de Mediació de Catalunya. Estudiós i expert de tot allò relacionat amb els processos comunicatius per a la construcció de relacions interpersonals constructives. Sí? Correcte. Molt bé. Doncs moltes gràcies per haver acceptat ser aquí. Gràcies. Molt bé. Tenim la senyora Núria Mora Lorente, secretària general de Transformació Educativa al Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya, diplomada en Magisteri, especialista en llengua estrangera, màster en Planificació i Gestió de l'Educació i màster universitari de Recerca en Educació, i ara em permeto afegir una policy maker formada. Tenim formada aquí. Per nosaltres, o sigui que si fa alguna cosa malament, segur que no. I ha cursat el primer any també de doctorat en Educació a la UAB. A banda d'exercir com a mestra, ha estat assessora LIC i directora d'un institut escola. També ha estat professora associada al Departament de Pedagogia Aplicada de la UAB. Doncs també moltes gràcies per ser aquí. I finalment, la doctora Israel Del Arco, professora titular d'Universitat del Departament de Pedagogia i Psicologia de la Universitat de Lleida, és doctora en Psicopedagogia, amb Premi Extraordinari de Doctorat, llicenciada en Filosofia i Ciències de l'Educació, també ha estat professora d'EGB, és a dir, que ha estat en els diferents nivells educatius, infantil, primària, secundària i, finalment, universitari. En aquest darrer àmbit està en l'àrea de coneixement de didàctica i organització escolar, és una investigadora plurífera en diverses línies, les principals l'organització i la gestió educativa, l'atenció a la diversitat i la innovació docent. És membre del grup EDO des de ja fa forces anys i també del Consell Social del Col·legi Oficial de Pedagogia de Catalunya. Ha estat directora de l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat de Lleida i vicerectora de docència a la mateixa universitat. No sé si voleu afegir alguna cosa, rectificar. Molt bé. Doncs us dono la paraula quan vulgueu. Començarem, si de cas, també així. La roda primer i després encetarem el debat. Quan vulgueu. Doncs molt bé. Comencem. Intentaré parlar una mica alt, no sé si arriba. La meva perspectiva personal serà des de l'experiència. I llavors jo sí que és cert que ja porto bastants cursos de direcció en una escola concertada i em sembla des que vaig començar a treballar amb el món de la docència, quan era molt més jove, sembla que hem viscut amb 9 canvis normatius, lleis, o com vulgueu dir-ho. Per tant, des de l'escola estem acostumats amb això. Pensem, i parlo en plural, que líders són tots en una escola. No és el director el líder, és des del primer membre fins a l'últim. I a partir d'aquí anem entomant les diferents realitats que dia a dia es van passant amb un objectiu comú. I l'objectiu és l'aprenentatge dels nostres alumnes. Sí que és cert que ara, al treballar per competències, el tema és com més fàcil per nosaltres, perquè va molt més a la línia que nosaltres considerem. Des de la meva perspectiva,
entenc que un bon líder, i quan parlo de líder no parlo de direcció, parlo des del mestre fins al conserge, perquè qualsevol escola és un sistema i qualsevol peça del sistema, si jo la mou, que es mou l'escola. Això ens faria entendre, per exemple, que dues escoles amb el mateix potencial o els mateixos recursos i la mateixa qualitat humana tinguin resultats molt diferents. Evidentment és el factor humà. Què vull dir amb això? Que el líder ha de tenir, i ja vaig més al camp personal, ha de tenir formació en comunicació. Tot partint, ara estaré una mica tal com ho veiem nosaltres, partint de les emocions. Quan jo tinc una emoció, després tinc un pensament. Quan tinc un pensament, tinc una acció, faig una acció. Aquesta acció va vinculada amb una comunicació, amb una forma de fer. I aquesta forma de fer em marca una realitat. I aquesta realitat em marca l'entorn. Per tant, és molt important tenir cura amb les persones que es desenvolupen de com estem. I sempre és de dins cap enfora. L'experiència ens diu que primer ens hem de conèixer nosaltres si realment volem tenir un impacte al nostre entorn. Les escoles funcionen, penso jo, quan la direcció és compartida, quan passem del jo al nosaltres, quan mirem els objectius comuns i quan, per exemple, elogiem en públic i discutim en privat. Per què? Perquè el que estem fent és potenciar l'autoestima del personal i potenciar la forma de fer. I això ja us comento, per nosaltres el lideratge va des de la primera persona que trepitja l'escola fins a l'últim. I com molt bé ha dit la doctora, en el món educatiu tothom opina, tenim molts inputs, per tant tothom ha de tenir una mica a l'abast com es fa, quina forma s'ha de tenir en compte, però les decisions han de venir del nucli. Són líders de canvi, però líders de canvi tenint en compte la persona. Aquest seria el meu missatge, la meva forma de fer. Treballen les persones. Hi ha polítiques. Per exemple, ara tenim la reforma als cursos senats, primer, tercer, cinquè de primària, primer, tercer de l'ESO, de la LOE. Com vivim les escoles aquests canvis? Realment són productius? Com molt bé has comentat, se'ns ha preguntat. Aquí està el quid de la qüestió. Com funcionarà el canvi? Com podem els directors ser líders si no tenim la formació necessària exterior per poder aplicar als nostres claustres? Aquest és el tema del món educatiu. La vivència de l'experiència és, bueno, va, una altra reforma. Quan es canvia el govern, doncs tornem a començar, no? Jo penso que això és el que hem d'aturar. I des de les escoles, com ho aturem? Doncs amb independència de la reforma educativa. Per tant, treballem persones, treballem resultats i treballem processos. I tenint en compte que l'educació és 360. Que no és només l'àmbit de l'escola. L'educació és el context, és el poble, la ciutat, tots els elements que intervenen i a partir d'aquí formem a les persones, formem la competència. És un missatge molt inicial, perquè entre altres coses m'ha tocat el primer, però després quan fem el canvi jo crec que m'he passat un moment. No. No? Fantàstic. Vale. La idea, resum, idees claus, no? Líder sí, però persona primer. Persona sempre de dins cap enfora. Com formem les persones? Primer t'has de conèixer tu si realment vols portar un equip. Has de ser empàtic més que assertiu, has de tenir el que diem capital, has de tenir un capital moral important, molt important, has de tenir les idees clares, no pots sortir de la línia, perquè si surts de la línia ja no és tu, si no és tu ja no operes com has d'operar, i llavors això ho veuen perfectament els seus col·laboradors. I per mi és molt important és la valoració. Si una persona, jo sempre els dic, no cal que sigueu feliços a l'escola, perquè tenim molts reptes, però hem de venir contents a la feina. Però jo vaig a un lloc i estic content, desenvolupo la meva tasca, evidentment, bé, amb alegria. I no miro si són les 5 de la tarda i m'he de marxar.
Enteneu? Aquesta és la diferència. Entre altres raons, tenim un ofici que no té horari. I en la pandèmia ho hem demostrat. Tu has comentat, per exemple, que des de les escoles en 2 setmanes hem fet un canvi impressionant. Per què? Perquè l'objectiu que teníem era seguir donant un servei als nostres alumnes i que no perdessin, entre cometes, el curs. Per tant, hem fet de més i de més. I això com s'aconsegueix? Jo diria que amb amor a la professió. I que això és el que tenim. I moltes vegades pensem que els líders, entre cometes, que són tots, torno a dir, el que des de les administracions, no sé si es posen pals a les rodes. I aquests pals els hem d'anar traient a poc, al davant de la realitat i anar avançant. És una mica, torno a dir que és una mica des de l'experiència de més de 30 anys, una mica de les aules. També són líders d'aprenentatge, que això també és molt important. Molt bé. Moltes gràcies. Continuem. Com endavant, aquí, si no és... Sí. És com a la butaca de casa teva. És una mica complicat, tot i que molt bonic. Però jo no entraré a debat, hi ha aspectes que ha comentat que no hi estic d'acord. Però en tot cas explicaré una mica el paper de la visió de la direcció des del Departament d'Educació, en aquest cas en el format de lideratge, la formació que estem portant a terme. Està clar que hem anat veient amb els anys que hi ha hagut una progressió, un canvi en el model de lideratge dels centres educatius. Hi ha hagut una època d'un moment en què qualsevol persona del centre agafava la direcció, inclús hi ha centres que encara funcionen molt així, que és qui s'hi posa, no? A veure qui toca posar-se, una època uns, una època els altres. Hi ha centres que funcionen fantàsticament bé així, però cada cop tenim més exigències sobre els centres educatius. És a dir, el canvi climàtic ha de passar pels centres educatius, el benestar emocional pels centres educatius, el català, l'aprenentatge de la llengua pels centres educatius, la convivència pels centres educatius. Estem posant molta càrrega social sobre els centres i per tant necessitem persones que, sàpiguen d'alguna manera diferenciar-se de la palla, és a dir, que sàpiguen què s'està tractant en un centre educatiu, però que sàpiguen també gestionar això amb les persones, que és el més difícil des d'un equip de direcció, la gestió de les persones que formen part dels claustres, i la gestió dels entorns, perquè una analogia que es fa molt, no, és que si posem un hospital en un carrer i al carrer paral·lel en posem un altre, decidirem quants llits té, quantes infermeres, quants metges, i segurament operaran igual una apendicitis en un que en un altre. Si fem el mateix en un centre educatiu serà totalment diferent, perquè els centres educatius són molt permeables a l'entorn, són molt fràgils en aquest sentit, perquè depenen molt de les persones i que, per tant, aquí sí que estic d'acord que hem d'anar a cuidar les persones, però jo no crec i no comparteixo la visió de que tothom és líder. És a dir, en un equip tothom és molt bo en alguna cosa, però de líder només n'hi pot haver un. En tot cas pot haver-hi un equip de lideratge, però si tothom fa de tot, moltes vegades passa que ningú fa de res. Aleshores, en un centre educatiu, quina és la mirada que treballem des de... I aquí tinc la subdirectora de lideratge. Treballem amb la mirada de, per una banda, gestió de processos, de documents, d'organització de centre, que és una part important del que hi ha aquí. Gestió de les persones, ja ho han dit, és la més difícil. Els equips directius que esteu aquí segurament estaríeu d'acord en què gestionar les persones, i quan dic persones vull dir les famílies, l'AFA, l'Ajuntament, els alumnes, el claustre, i per tant la dificultat de fer que tot això hi càpiga en aquest context on a més ja hi ha molta atenció i està molt ple de moltes demandes socials, és un repte important. Per tant, necessitem persones que sàpiguen cap on van, que sàpiguen com hi van i que coneguin quin és l'objectiu d'on volen arribar. Del que ha comentat també respecte a la política educativa, discrepo, és a dir, tots estem d'acord que no és bo que cada govern que vingui canviï la llei educativa. Òbviament no és bo. Tenim països, en aquest cas països nòrdics, que tenen unes lleis que han canviat molt poc i que en canvi tenen currículums molt oberts, que tenen una estructura molt oberta, que per tant donen molta autonomia de centre. No és el cas del país veí, és el cas de l'estat espanyol, i per tant nosaltres estem sotmesos a una normativa, que en aquest cas és l'OMLOE, que nosaltres no hem triat. Què s'ha fet des de Catalunya en aquest cas de canvi normatiu? Doncs coneixent la realitat dels centres educatius a través de les persones que intervenen cada dia, els serveis territorials, la inspecció, els serveis educatius, les visites de les persones dels equips del departament que fan contínuament a centre,
és veure quina és la realitat dels centres. I per tant, amb un marc normatiu canviant, però que ens dona opció a donar una obertura curricular en aquest cas, doncs s'han pres les millors decisions dintre del que podem fer en el marc de la política educativa. Per tant, per exemple, en els nous currículums, veient que Catalunya és un país d'avançada pedagògica, que ja hi havia molta transformació educativa en els centres, portem una història molt llarga de tradició pedagògica, per tant, d'aquest lideratge que sempre hi ha estat intrínsec en els centres. Hem agafat uns currículums que ens venien amb un 50% que no podíem triar, per tant, el 50% que sí que podíem triar, hem donat el màxim d'autonomia possible a nivell pedagògic i organitzatiu en els centres. Perquè aquests líders que coneixen l'entorn puguin analitzar les dades, implementar aquesta cultura d'avaluació, que és el que creiem que han de fer els líders d'un centre, dels serveis territorials, del departament, del que sigui, és nodrir-se de les dades. Perquè més enllà de les percepcions, el fet educatiu ens demana uns resultats que poden ser tangibles o no, és a dir, els resultats no és si aprovem PISA o si quedem bé a la foto. El resultat és l'èxit educatiu. Quants alumnes estem tenint que abandonen? Quants alumnes estem tenint que no vinculen? Absentisme escolar. Per tant, tots aquests indicadors que sí que ens donen un ecosistema que ens permeten veure, de fer una mirada sobre els centres educatius. No sé si com vaig de temps, jo. Un moment més, va. Jo crec que estem en un moment de crisi global, que és una crisi que ens ha de permetre aquesta introspecció, fruit de la Covid també, i gràcies a la Covid, ens ha de permetre aquesta introspecció com a sistema, però també com a individus i com a líders, en aquest cas. Quan fem visites a centres, quan fem visites a territoris, veiem la il·lusió de les persones, això que comentava, no? El Covid ha fet que els líders sortissin d'un dia per l'altre. Hem de tenir els líders identificats, i els líders han de ser qui posem a la direcció dels centres educatius, perquè moltes vegades passa que tens una direcció i el lideratge està en una altra banda. Això també, veig que la inspecció va sentint, passa moltes vegades, que hi ha algú en una direcció i en algun altre lloc del centre hi ha persones que porten un altre tipus de lideratge que no és favorable a l'organització, òbviament. Però aquesta crisi el que ens ha de portar és posar en valor tot allò que tenim, tot allò que som capaços de fer, i tot allò que, a través de la il·lusió, perdent la por, perdent les amenaces que sabem que hi són, i que hi són inherents en totes les parts del sistema educatiu, ens permetin prendre les millors decisions per obtenir els millors resultats possibles, no només acadèmics, sinó de convivència social, i per tant tots els objectius que posem en el centre educatiu. Molt bé. M'espero el següent. Fantàstic, moltes gràcies, Isabel. Sí, perquè és que sí, és veritat que es fan així. Bona tarda. Doncs quan me van dir de fer una exposició sobre lideratge cap al canvi, que aportaré després de la conferència de Beatriu Pons i de les persones que tinc aquí, intentaré almenys aportar 2 o 3 idees claus per poder donar-li reflexió. Clar, cap al canvi, cap a on? Què canvi? Perquè la societat en la que estem és constant canvi. Per tant, serà liderar cap a una gestió del canvi, no solament per part dels centres, sinó també de l'educació en general. Hem de formar els nostres ciutadans, els futurs ciutadans, per saber gestionar els constants canvis amb els que estem. Això que ara parlem de la societat del coneixement o la societat globalitzada o societat digital, és a dir, estem interconnectats i l'escola ja no pot estar d'alguna forma mirant el desenvolupament de tota aquesta era digital en la que estem, el que avui se comença a anomenar l'educació 4.0, és a dir, un tipus d'educació inclusiva, i on tot el digital forma part també de la forma i del treball. No solament és un recurs que fem servir de tant en tant, sinó que ha de formar part de l'organització de la gestió de tot. Aquesta educació 4.0 ha de desenvolupar un tipus de ciutadà, o sigui, un estudiant, un alumne, que tingui unes capacitats per poder justament gestionar aquest canvi amb el que s'enfrontarà, el poder gestionar també el munt de dades que tenen a la xarxa, el poder co-crear, el ser creatius, i tot això ho hem de tenir molt clar, que és el futur ciutadà que hem de desenvolupar a les escoles. Quan anem amb aquesta educació 4.0, de seguida surt que hi ha d'haver un lideratge 4.0 també. Què és això del lideratge 4.0? Dic, més coses a sobre del que tenim ja a les escoles? Doncs aquest tipus de lideratge és un tipus de lideratge que no se'n va de lo que estem parlant aquí. És a dir, primera cosa, pensar en les persones, que això és molt important. Repartir responsabilitats. El líder que teníem fins ara potser era molt lineal, marcava una sèrie de responsabilitats i les persones que ho feien.
i ara parlem de repartir responsabilitats, i amb això entra en funcionament un tipus de líder que jo penso que almenys a l'estat espanyol, a d'altres països a nivell de recerca ja s'està recercant i hi ha coses que és els líders intermitjos, no sé si és en català intermitjos o intermedis. Bueno, el liderazgo intermedio, que és molt important, i que són els que fan de frontissa entre el líder o els líders que té, o el líder que té un centre, una organització, i els pares. És molt important el poder també comptar amb aquests líders intermitjos o intermedis, que encara ho he d'aclarir, i donar-los formació. Què més coses són importants d'aquest lideratge? Evidentment, el lideratge 4.0 ha de tenir molt clara l'estratègia i les fites, però aquestes estratègies, aquests objectius han de ser compartits. Aquestes estratègies han de ser compartides, això ho hem parlat. Es tracta d'una educació totalment inclusiva amb la participació i on els rols s'han de redefinir al centre educatiu. És a dir, hem de buscar una corresponsabilitat de les famílies, que de fet jo penso que ja van apuntar maneres amb el Covid, molts pares i moltes famílies van haver d'assumir aquest paper educatiu a casa quan tenien els nens en confinament, totes les famílies. Hem de redefinir també els papers dels professors i hem de redefinir també els rols d'aquests líders de les organitzacions. Què més coses són molt importants? Hem dit responsabilitat, estratègia clara, comptar amb els líders intermitjos, formar amb aquests líders intermitjos i parlem de persones, que s'ha dit moltes vegades. Parlem de totes les persones que estan en un centre educatiu, que participen d'aquestes estratègies comunes i hem de, com a líders, aquest líder 4.0, assegurar el desenvolupament d'aquestes persones. A mi me val això de hem de buscar, evidentment, el nostre objectiu és el màxim rendiment dels nostres estudiants, però jo penso que l'altre objectiu és també que l'organització en si, l'escola, estiguem còmodes, tinguem benestar amb la feina que fem. Sigui un lloc de benestar. I això també és un objectiu. Per tant, els líders han de cuidar les persones i assegurar també el desenvolupament d'aquestes persones i també, per què no, el seu desenvolupament professional. Per tant, això és també molt important. I tot això s'assegura amb una autonomia real dels centres educatius. Una autonomia, és a dir, que hi hagi la possibilitat de poder exercir totes aquestes tasques de lideratge amb lideratges intermitjos. Reptes del nostre lideratge a Catalunya en formació, que ja anirem parlant. Jo, últimament, penso que, a part de donar formació en temes d'administració i gestió, l'escola cada vegada és més complexa, ja ho hem dit, i tots els processos són cada vegada més complexos, evidentment, han de tenir formació en això, però ha d'haver una formació molt important en temes de coaching, de treball amb les persones, de buscar estratègies de participació, formes de comunicació amb les persones, d'engrescar-les a tots els claustre dels diferents centres educatius amb unes fites en comú. Això és importantíssim. I ja ho he dit 2 o 3 vegades i torno a dir, a part de la formació dels líders, dels directors, directores, que estan en primera línia, és molt important la formació i comptar amb aquests líders intermitjos, que jo sí que crec que hi són. I de fet, quan no hi comptes amb ells, el que passa és que el líder, com s'ha dit aquí, va per un costat i el líder intermig, que exerceix influència, molta influència a vegades sota mà, amb grups de claustre, van per un altre. Per tant, això és impossible de gestionar. No sé si m'he passat, però bueno, deixo aquestes coses entre... Molt bé, us heu ajustat moltíssim, el temps m'ho poseu molt fàcil i ara podeu, doncs ja heu començat a contestar-vos una mica. Jo volia fer una aclariment. Ara teniu tot el temps, 15 minuts per fer-ho. Jo vull fer un aclariment. Jo tinc clar que quan he dit que a l'escola tots són líders, està claríssim que hi ha un líder de l'escola, que és el director, però quan dic que tots són líders, per exemple, un mestre, quan està a la classe amb els seus alumnes, és el líder d'aquests alumnes. Per tant, l'has de tenir a l'equip. Per això i l'has de tractar com el líder, perquè depèn molt la seva feina de com vagi l'entorn global del centre. Llavors estic molt amb tu que si no cuidem les persones, per tant, jo diria més, hem de tenir un programa de competència emocional a les escoles. Ens ha d'importar molt com ve un mestre o un company, com és un alumne, perquè això és el que ens farà evolucionar cap endavant. Deixant de part, evidentment, perquè no soc tècnic ni està clar que ha d'haver una política marc
i que els governs s'adapten a les realitats i nosaltres les hem de seguir, però viscuda des de l'experiència ens diu que aquestes realitats són canviants, són canviants. Llavors nosaltres d'una escola, si volem treure un producte, que el producte és la persona, és millorant la persona, ja no dic els coneixements, mirant la persona, hem de cuidar aquests aspectes que independentment de la política que intervingui a l'escola, aquests aspectes sempre estaran, sempre els aplicarem. I moltes vegades a l'escola hi ha una mancança de tenir en compte el desenvolupament emocional. També és cert que hi ha persones que no quadren amb l'equip. Per tant, aquestes persones que no quadren, evidentment no és el seu projecte. Hauríem de tenir l'autonomia per dir, bueno, si no quadrem amb el nostre equip que estem formant, doncs has d'anar a un altre lloc, perquè realment el nostre projecte és aquest. I una mica la direcció que veig jo del líder educatiu, que està clar que és el referent de l'escola, que en aquest cas ha de ser el director, ha de ser una persona formada, evidentment ha de tenir una part de gestió, però no és la part principal. La part principal d'aquest director, d'aquest líder, és saber fer-s'hi seva a l'equip. Ha de tenir molt clar l'objectiu final i a partir d'aquí el què, com i quan i el per què. I a partir d'aquí es va treballant. Jo miraria així. Jo m'he deixat dues cosetes. A part d'això, jo penso que és important formar-los en comunicació. La comunicació és molt important. I per tant, han de saber arribar a tots els elements de la comunitat educativa i facilitar aquesta informació, dades amb la major transparència possible. Siguin el més transparents. Fugir del líder d'abans, on la informació seguia la premissa de qui té la informació té el poder. I llavors, la idea ara, jo entenc com a del líder que jo almenys veig amb aquest que dic líder 4.0, és justament ficar a disposició de tothom tota aquesta informació. Per exemple, a mi me sorprèn allà a Lleida quan fèiem el curs de postgrau i havien de buscar les dades, perquè també el líder ha de saber gestionar les dades que cada vegada més tenen els centres educatius, perquè el departament facilita cada any moltes dades del problema que tenien professors del mateix claustre per accedir a les dades de la seva escola, dades com absentisme, nivell de competències, etc. Clar, no podem anar enlloc si resulta que aquestes dades que s'haurien de conèixer, no solament per part del claustre, sinó inclús donar-les una mica, jo penso, entendibles a les famílies, són dades que guarda l'equip directiu o el director o la directora. Per tant, la comunicació i la transparència, importantíssimes. Importantíssimes. És una de les coses claus per poder implicar a tothom. També s'ha dit al principi, cada vegada tenim més dades i a més estem en una societat digital on les dades que estan al núvol ho hem de saber gestionar nosaltres i els futurs ciutadans. Però com a líder he de saber també gestionar totes aquestes dades que tenim que ens arriben del Departament d'Educació. I no solament aquestes que ens arriben, sinó nosaltres poder ser co-creadors d'aquestes dades per poder d'alguna forma fer una bona diagnosi contextualitzada del que està passant i poder arribar a les fites o a les estratègies que ens plantegem. Això també és importantíssim. Bé, dels aspectes que s'han comentat, puntualitzo un tema i és la formació és clau. Actualment la formació que s'està portant a terme per part del departament a les direccions, la part més petita és la gestió, documents, etc. La resta és tot coeducació, perspectiva de gènere, lideratge, tota la part de gestió de recursos humans, etc. Però tinguem en compte un aspecte. Tenim les direccions en els centres educatius, tenen un paquet d'hores a distribuir amb les persones que estan en un equip directiu. Una de les decisions que s'ha pres és que no entra ningú en un equip directiu, per tant no entra ningú a dirigir un centre que no tingui una titulació pròpia del departament o de qualsevol entitat, organisme, universitat, etc., que estigui avalada. Per tant, aquí hi ha hagut un pas important en l'accés a la funció directiva. Surten totes les direccions, surten totes les vacants de direcció, per tant, s'obre, es democratitza aquest accés a la direcció. La inspecció té un paper clau en aquest apartat, tant en acompanyar tot el procés de selecció com en el seguiment de les persones. Però fixem-nos quantes vegades hem dit la paraula formació. Tots els programes que fem del Departament d'Educació van acompanyats de la paraula formació. Aquí hi ha una persona del Servei de Formació del Professorat. Jo crec que podríem dir que tenim 15.000 cursos de formació en actiu
I tot això són les demandes que deia jo que tenim sobre el sistema. Per tant, les tenim sobre les direccions, sobre els mestres, sobre i de tot, de lectura, de matemàtiques, de gestió del conflicte, d'educació emocional, benestar, etc. Els centres educatius necessiten temps i és el que en context pandèmia hem tallat, veníem d'una dinàmica en què el centre funcionava, repensava, replantejava amb aquests lideratges, hem donat una forma perquè aquest lideratge sigui com volem que sigui la funció directiva del segle XXI, però els centres educatius continuen obrint cada dia la porta i continuen atenent cada dia infants i joves i tenint les famílies en allà. Per tant, no hi ha un moment en què puguem dir parem i inoculem tota aquesta formació. Hem de ser capaços de graduar això amb la vida del dia a dia dels centres, tenint molt clar cap on anem. I, per tant, part del departament que s'està fent, doncs, una revisió de la formació, però també una de lideratge, però molt important és una revisió de la formació docent. Abans s'ha parlat algú, em sembla que parlant dels processos de mentoria, s'està fent una proposta de procés de mentoria treballada amb els ICES de les universitats, perquè, òbviament, per canviar el sistema necessites que les persones que s'incorporin siguin com volem que s'incorporin, com ha de ser aquest perfil docent. Per tant, estem obrint tota aquesta visió formativa més enllà d'anar inoculant càpsules des de tots els àmbits que volem anar treballant. Jo crec que, no m'allargo massa més, però amb el que he comentat abans, aquí parlaves de, per exemple, el canvi curricular que ens ha vingut donat i que els centres educatius, no sé com ho has fet anar, has dit, se'ns ha preguntat, has dit, com ho fem, prescindint de la normativa? Resposta, se'ns ha preguntat? Sí. És a dir, no directament, però la inspecció ha participat, els serveis educatius han participat, els serveis territorials, en les converses bilaterals, quan hem tingut amb el Ministeri, ningú de cap equip tècnic que té conversa bilateral amb el Ministeri va allà amb el seu cap i el seu barret sense haver recollit informació. Per tant, també la cultura participativa no vol dir, si no m'han preguntat a mi, és que no han preguntat a ningú. A través de la Junta de Direccions hi ha participació de les direccions. A través de laboratoris de transformació educativa hi ha moltíssimes xarxes en actiu d'on treure informació de com està el sistema. Moltes persones. Hauríem de millorar la comunicació. Segurament, segurament. Amb això estic totalment d'acord, hauríem de millorar la comunicació. Però hem de millorar també la percepció de que si ve de dalt i ve de fora serà dolent pel que sigui. Si ve un currículum... En cap moment s'ha dit això, en cap moment. Però el que has dit del currículum és, com ho fem? Doncs prescindint de la normativa i tirant amb el que fèiem. No, el que fèiem... Bueno, és igual, no m'ho expressat. En la idea des de la gestió pública, una mica la visió és, si és bo, que sigui per tothom, i perquè sigui bo i sigui per tothom, ha de ser democràtic i ha de ser, no dic en cap cas uniforme, dic equitatiu. Per tant, que allò que és norma es compleixi en tots els casos, adaptat en totes les circumstàncies. I aquí és el paper clau de les direccions, dels equips educatius, del lideratge, des de cadascun dels centres educatius i des dels serveis educatius, la inspecció, serveis territorials, etc. Bueno, jo quan has comentat això de... És cert que als centres educatius se'ls fica molta pressió social. Lo de gènere, és veritat. Al final és un calaix de sastre que van acumulant un munt de responsabilitats. Però també és cert que si realment creiem que el lideratge d'un centre educatiu és el que ajudarà a gestionar tots els canvis, doncs, a part de formació, també se li ha de donar temps a la gent. I el temps a la gent, doncs clar, passa potser per més recursos, segurament. És a dir, clar, jo coneixo alguns exemples aquí a Catalunya, al nostre país, d'institucions que han fet un canvi d'innovació global i el que han fet abans de començar res és temps. Temps per tota aquesta gent, per pensar-lo, per dissenyar-lo, per parlar, per participar. No vull ficar noms perquè potser algú el té al cap, però hi ha centres concertats que han fet un canvi global en profunditat, no solament de gestió, sinó metodològic, etc. I el que han donat és el temps. O sigui que això és molt important. Clar, el temps són recursos. És a dir, que un equip directiu que ha de generar un canvi, un equip directiu o claustre com aquest curricular, que a nosaltres també, com a professors d'universitat, vam fer una reunió amb el departament i ens vau ensenyar el currículum i vam dir, bueno, doncs ara això ho hem de formar els futurs estudiants amb aquest nou currículum. Vam dir, mare meva, bueno, vinga, comencem. Nosaltres
ho farem i els mestres també ho faran i els directors també. Però se necessita temps. Perquè, clar, evidentment, el dia a dia dels directors i dels professors és no solament fer el currículum, sinó atendre aquella mare que s'està enfadant o atendre aquell trio que s'ha caigut, etc. Efectivament. Llavors jo dic, com a administració que ets, que els equips directius necessiten aquest temps. Ho conec en la meva pell. I aquest temps passa per recursos, evidentment. No, aquí discrepo. Passa per optimitzar els recursos, moltes vegades. Bueno, jo Sempre més recursos millor, Jo l'experiència que tinc... Però moltes vegades passa per optimitzar els recursos. L'experiència que tinc d'innovacions, ja dic, d'innovacions en profunditat, que suposo que tu també tens al cap, són innovacions que un any abans han tingut temps per pensar-la, per planificar-la, per formar-se i tal, i després han anat a poc a poc fent aquestes propostes. I encara anant a poc a poc, però ara primer, ara segon, ara tercer, anant a poc a poc, tenien també temps a l'equip directiu i els professors per parlar, per veure, per analitzar, per recollir evidències, per analitzar aquelles evidències, clar. I això jo no sé si és tant... Jo estic molt d'acord amb tu. Jo parlo des del dia a dia de les aules. És que sembla que estem vivint constantment des de la pandèmia fora de la nostra zona de confort. Vosaltres sabeu que les persones de la seva zona de confort estan tranquils i desenvolupen les seves tasques. Sí que és cert que si tu vols produir un canvi, has de sortir de la teva zona de confort. Què ens ha passat? I no és que siguin com abans, és que després de dos cursos de pandèmia, que has canviat tota l'estructura del centre, tot el tipus que ha anat bé, perquè aquesta sortida de la zona de confort ha ajudat a incorporar al centre mecanismes o metodologies que eren impensables i ara ja estan. Però ara de cop, no vull fer enfadar a l'administració, però la sensació que vivim és, molt bé, al juny l'OE, va, a partir del setembre practiqueu. Sobretot, potenciar jo dic, tal, quan si estigués al claustre, els profes. Molt bé, ara al setembre resulta que els informes han de ser qualitatius. I no sabeu el follon que tenim per redactar l'informe qualitatiu. Persones que estaven acostumades a no assoliment notable. Aquestes petites coses que sí que entraran, és el que tu dius, en temps, l'hauríem fet una mica més bé. Sí que és cert que aquest curs, si no volem introduir la LOMLOE, doncs tenim un marge, no? Sí, 3 cursos, ja ho he dit jo. Una transitorietat de 3 anys. Però sí que és cert que també els docents som com inquiets, no? Diu, bueno, si ho hem de fer, ho fem ja, perquè si no, si has de patir 3 cursos, i estem en aquesta dinàmica, que estem contínuament fora de la nostra zona de confort, que a vegades fa una mica de pujada, la muntanya, però sí que és cert que si tu vols arribar al cim has de començar a caminar. Vull dir, aquest seria el missatge. Jo em quedaria amb això. Jo crec que estaria bé que ho pogués obrir, no sé si és el moment o no, però en tot cas... Queden un parell de minuts del que havíem establert. Un dels aspectes que comentàvem, que era el tema dels recursos, estem en un moment en què hi ha més recurs humà que mai en el Departament d'Educació i menys alumnes que mai. Per tant, torno a repetir, el recurs sempre és benvingut, però hem d'optimitzar el recurs. I jo crec que aquí la recerca ens ha d'ajudar molt en aquest sentit, a veure altres models, per exemple, el model de gestió anglesa, que és un model en què hi ha una inspecció que acompanya el centre des d'una visió inspecció, des d'una visió gestió, però des d'una visió formació també. I aquest model, amb el nostre sistema educatiu, el podem traslladar. És a dir, tenim la inspecció, tenim els serveis educatius, hem de canviar la governança de com es gestionen cadascuna de les situacions, però tenim capacitat de fer-ho. És a dir, tenim les persones, tenim el recurs i hem de buscar la manera de crear, per una banda, la cultura de fer-ho, perquè el cos de mestres és enorme, el cos d'inspecció també, el cos de persones que estan als serveis educatius també, però hi ha la capacitat de fer-ho i hi ha la voluntat. I ara hi ha el que és més important de tot, que és la necessitat. Les persones no fan els canvis fins que no senten la necessitat de fer-los, abans ho comentaven, no? Els centres educatius, tu comentaves abans el cas d'un centre concertat, jo diria, hi havia moltíssims centres concertats i públics que ja havien començat un camí de transformació educativa fa molts i molts anys. Alguns s'han comunicat millor, que és una de les coses que alguns centres fan millor que d'altres, i d'aquí, en detriment de la pública, tendim a no comunicar o a no facilitar massa la comunicació de com de bé es fan les coses, però hi ha molts centres que
la pandèmia ha tallat processos que feia molt de temps que s'estaven fent de barreja d'alumnes. Barreja d'alumnes en el sentit d'internivells per aportar diferents mirades, diferents dinàmiques organitzatives dels centres. Molt pocs centres estaven treballant les 25 hores de primària i les 30 de secundària en el grup classe tancats i callat ni escoltant tothom. Eren molt pocs els que ja estaven així. I d'això ens hem nodrit per fer el nou currículum, d'aquesta mirada, de donar aquest espai als centres d'autonomia perquè puguin anar desenvolupant cada vegada més. Per tant, al gener hi haurà encara més recursos al sistema educatiu. El professorat tindrà una hora més per poder fer aquestes coordinacions. Sabem que això és un temps de soroll per refer horaris, però és aquest curs, el curs vinent ja tornarem a posar el comptador a zero. I, per tant, hem de saber aprofitar totes aquestes estones que tenim. Penseu que el professorat de secundària té 19 hores lectives i 24 de permanència al centre, però està contractat per 37 hores i mitja. Per tant, el temps que hi ha en fer reunions, en poder fer aquesta extensió horària en funció del projecte educatiu del centre, en poder jugar amb aquestes dinàmiques. A primària el mateix. Tenen les 24 hores lectives, que seran 23, tenen 5 hores de coordinació setmanals, tot el claustre, en què a la franja de migdia, normalment, excepcionant centres que puguin fer sisena hora, una altra organització, però en general tenen aquestes hores. Per tant, és part de la funció del líder gestionar aquestes hores perquè portin els resultats que es faci en grup el que s'ha de fer en grup, per tant, tot el debat pedagògic, tota l'organització de centre, tota la presa de decisions, i es faci a nivell individual el que es pot fer individual. Per tant, ja sé que pot semblar que com a administració em toca dir-ho, però realment és així. Hi ha més recurs humà que mai pel número més baix d'alumnes que mai. Vull dir que... Jo resumiria, la quantitat no és qualitat. Totalment. Simplement és això, ho sabem tot. I també resumiria, perquè he d'escombrar una mica cap al meu tipus de centre, l'escola pública és una realitat, l'escola concertada és una altra, que serà un altre tipus de debat o de lideratge, però evidentment són dues realitats que no conflueixen. I és la situació. Molt bé. Doncs, si us sembla, li dono la paraula a l'Isabel. Per on estic ara? M'han presentat com a mestra, professora de secundària i ja estic a terciària. Llavors, crec que una forma també de ser eficient amb els recursos és comptar amb la terciària. És a dir, jo que he estat mestra i que he passat per secundària, per exemple, amb la formació d'equips directius, on està el coneixement, la investigació, l'impacte sobre la formació de direcció, fa anys que està a la universitat. Fa anys que hi ha equips de recerca a les diferents universitats que treballen sobre això. I, per tant, no se tracta solament de fer formació, sinó també de mirar quin impacte té aquesta formació, quins són els models que hi ha de recerca que s'ha fet que té un veritable impacte positiu. Per tant, rentabilitzant o sent eficients amb recursos, jo també he passat per totes les etapes, doncs penso que seria ideal que es comptés amb la terciària, és a dir, amb la universitat i amb la recerca, perquè són els que generem el coneixement científic, ara per ara. Per tant, per això també ho volia comentar, perquè a vegades perdem una mica el punt de vista i diem, no, com a administració o com a empresa, com el que fos, ja generem nosaltres la formació. I no contem doncs, amb experts, que ja jo no sóc una, però aquí hi ha molts experts en l'àmbit de lideratge, que fa molts anys que estan recercant i que a més tenen ja eines per mesurar d'alguna forma l'impacte de diferents possibilitats que potser s'apliquen i que després no funcionen. Faig un spoiler i és que en breu es presenta el Pla de Recerca Educativa del Departament. Molt bé. I compta amb... Jo crec que és un bon moment doncs, per acabar amb el debat que ha estat prou interessant i debat. I convidaria a la doctora Beatriz Pons, si vol ocupar el lloc. Para la doctora Pons, una pregunta. En estos contextos que usted conoce y que nos ha explicado, a los cuales ha hecho referencia, hay una preocupación tan grande. Claro, su conferencia era liderando el cambio educativo o algo así, ¿no? Hay una preocupación tan grande como la que tenemos aquí. Ya sé que lo que diré no es políticamente correcto, porque líderes somos todos, líderes son los alumnos, son los papás, son las mamás, el liderazgo hay en los conserjes, en los profesores, en los directivos, en los inspectores. Entonces, cuando se habla de liderar el cambio, no sé, una cosa es que sea, algunas de las características que nos ha dicho, participativo,
colaborativo, que esté informado, pero me ha parecido entender que en los procesos de planificación hay aspectos técnicos y que en las características del liderazgo pues es la formación técnica para la planificación, no sé. ¿Qué pasa en esos otros contextos con lo del liderazgo? Yo diría que hay una perspectiva de reconocimiento del liderazgo distribuido, que se llama, que no existe el líder o la líder mítica que lo hace todo y que lo dirige todo, sino que reconoce un equipo y las fortalezas que hay dentro de una institución para llevar a cabo un cambio, y que eso es la función de un buen equipo y de alguien que lidera ese equipo. Y que hay que reconocer pues, que hay el equipo pedagógico, el equipo docente, el que se dedica pues, a otras tareas dentro de la escuela, de reconocerlo. Y en la formación, uno de los temas que nosotros tenemos y que estamos teniendo mucha dificultad es que no se puede formar solo a uno, que se tienen que formar a equipos. Y en la formación, yo un poco el trabajo que estábamos haciendo en la reforma de Noruega, de hecho, era involucrar a las universidades para dar formación directamente en las escuelas, no en sus aulas, sino cambiar la forma que las universidades daban docencia y llevar a los profesores a las escuelas para trabajar con los equipos, que la formación más eficaz es aquella que trabaja con equipos, no con individuos, porque preparar a uno fuera no aproxima mucho al cambio, sino que se ha de hacer, que es una formación mucho más activa, reconociendo los roles y responsabilidades de las distintas personas. Creo que aquí sí que se habla de todos somos líderes, y esto está creo que se habla también fuera de aquí, que es una realidad en el mundo educativo que prevalece, y hay una parte que es la descentralización, que está dando mucha más responsabilidad a más gente para llevar a cabo procesos de cambio, y que esto se tiene que reconocer, pero es verdad también que tiene que haber una formación específica de personas y equipos que lideren los procesos. O sea, que tiene que haber, y yo creo que tú mismo lo has dicho, ¿no? Que es verdad. Pero que tienes que reconocer el valor de las personas que van a participar en todos los procesos. Creo que eso es un poco el stakeholder engagement, la participación de las personas desde el principio. Y un grupo que ahora está más reconocido que nunca son los alumnos. Ahora en todos los foros internacionales sale un alumno de 18 años, de 15, de 14, hablan y está todo el mundo como, claro, que entiende mucho mejor quién es un mal docente, quién es un buen docente, para qué sirve un inspector, para qué no. Y es como que hablan y a todo el mundo les ponen su sitio. Y es algo que está cambiando mucho en la reforma educativa, ¿no? Pues estuve trabajando con Irlanda, que tenían un examen que era horrible y sigue siendo horrible al final a los 18 años, para pasar a la universidad, y que les daba un estrés, una angustia. Se pasan todos 2 años estudiando, preparándose para el examen, y llegó el COVID y dijeron, bueno, este examen no lo podemos enviar, entonces vamos a vacunar a los niños que van a hacer, antes de a las personas mayores. Decidieron al principio que iban a vacunar a los jóvenes para que pudieran hacer este examen antes de cambiarlo. Y los niños, por favor, y los padres, pero cambien el examen y vacunen a las personas mayores, ya nos anotarán de otra manera. Por fin han cambiado el modelo, pero ha tenido que haber un empuje importante de alumnos y de padres para empujar al sistema y decir, no, por favor cambien, que esto es una locura, ¿no? Y se da pie a nuevas personas y a reconocer, bueno, las voces. No sé si esta voz es igual al liderazgo, pero es un espacio mayor a más gente. No sé si he respondido. No. La pregunta que és, més que una pregunta és una consideració,
com que parlem del lideratge i aquí hi ha tot el tema de la que és la direcció, entenent aquesta visió d'equip que deies, Beatriz, vull dir que amb aquesta idea de... Jo crec que una qüestió que hi ha una confusió una mica important és que sempre es creia que el director o la directora era el lideratge en tots els aspectes. Jo crec que hi ha una qüestió que a més necessita unes habilitats concretes, que és el lideratge institucional, que és el de la direcció, que una de les coses que pots fer és potenciar lideratges pedagògics, que en aquest sentit esperar que sigui evidentment, només faltaria que el líder institucional no conegués el currículum, només faltaria. Ara, segur que dins el centre té profes amb molta capacitat. Jo crec que, almenys aquí, al nivell de l'Estat, perquè el model de direcció és de l'Estat i és de Catalunya també, jo crec que el model de direcció, el nostre, que és teòricament semiprofessional, per mi és miniprofessional. Fa molts anys que el Paquín o el Paquín i d'altres estem parlant. Aquest és un sistema que dificulta molt que aquestes direccions facin aquest aprenentatge, aprenguin i a més tinguin uns coneixements específics. Per tant, jo em sembla, sincerament, que com que som érem una mena de món ibèric, com els portuguesos i els espanyols, diguéssim, ara en realitat ja els portuguesos ja han anat cap a un model més professional. Per tant, ja som els únics. I jo crec que això, sincerament, ja no ens ho podem permetre. I aquesta és una de les dificultats que hi ha entre el públic i el concertat, perquè entenem els centres públics que estan molt lligats a tot el tema de funcionariat no es professionalitza de forma tan directa, això. Això no vol dir que no tinguem directores i directors extraordinaris. I, en canvi, els centres concertats això ho tenen molt més clar. Per això són molt més estables, en general, les direccions. Per això dic que és una reflexió que em surt molt del que hem parlat. Si puc parlar, soc representant de centre concertat. Jo et dono tota la raó. Al centre està la direcció, diguéssim, director, i jo tindria la part pedagògica, la direcció pedagògica, i està molt diferenciada la tasca, inclús per les famílies, pels alumnes, i jo penso que és el que t'ajuda a perdurar durant el temps, perquè tens molt clar el sistema. Jo estic totalment d'acord amb això, sota la meva vivència personal. Ho ves? Professor Gai. Que sigui per parlar, parlaré. No, parlar del lideratge dels directors, directores, i que hem de cuidar a les persones. Jo estic completament d'acord que les persones són la base de l'organització i, per tant, hem de partir d'elles i les hem de cuidar. Però, per generar polèmica, jo diria hem de cuidar a les persones amb límits, perquè les escoles, els professors, les professores, directors, directores són professionals. Clar, i jo com a professional, si tinc una depressió, he d'intentar superar-la, però no puc afectar els demés, ni puc demanar al departament que cuiden-me. Si tinc un repte professional, és que no tinc formació. Escolta, té més de 18 anys, per tant també es pot formar. Vull dir que en aquest procés seguim pensant en un sistema paternalista, que m'ha de donar tot. En un món professional no passa. Si jo com a metge, si jo com a veterinari tinc un problema i no tinc a l'abast una resposta formativa, me la busco i me la pago inclús. I si tinc un dia que m'he peleat amb els meus amics, m'aguanto i bona cara perquè Déu pena. Vull dir que jo reivindico que hi hagi un context que proporcione formació, que proporcione un context de benestar, però paral·lelament hem de reforçar el sentit professional dels que treballen en l'educació. Escolta, que vostè ha de buscar també la resposta per si mateix. No espera
y culpas fuera. Bueno, es que ahora las TIC, no sé, no me han formado. Ya cómo se espabiló el profesorat con el tema de la pandèmia. O sea, com a professionals estem formats per buscar les respostes que necessitem i no sempre hem d'esperar que nos la donin o que la culpa la té la inspecció, el departament, perquè a vegades és un problema nosaltres mismos. És un matiz, en el sentit de dir, sí, hem de cuidar a les persones, però no hem de ser paternalistes. Escolta. Jo estic, bueno, sembla que... Però clar, m'expresso fatal. No, si és per tots, perquè tots han parlat de les persones. Quan diem, sota el meu punt de vista, quan jo dic cuidar les persones, evidentment, si tu tens una depressió, tens l'obligació d'agafar-te una baixa mèdica. Si tu has tingut un mal dia amb la teva dona o amb els teus fills, això no t'ha d'afectar. Quan jo dic cuidar les persones vol dir tenir-les en compte i sobretot la part de comunicació. Tots sabem que depèn de com parlem amb un que està al davant i que vulguis o no vulguis pot estar per sota teu a nivell jeràrquic i si tu li vas parlant cada dia igual, a la llarga pots crear un clima que no és bo per l'escola. És en aquesta referència, són tots igual, per això dic, sobretot els elogis en públic i les recomanacions en privat. Per això més que cuidar, respectem l'evolució personal de cada element. És en aquest aspecte. Evidentment no podem ser paternalistes i les coses han de tenir un límit molt marcat al professional. Si passem al professional llavors és quan no funciona les coses. El professor Gairín, jo podia estar parlant hores, que ho havíem fet en algun moment. Jo crec que aquí necessitem posar la mirada en codi ètic del professorat i codi ètic no vull dir codi ètic, vull dir col·legi professional, és a dir, necessitem la creació imminent, necessitaríem que es creés un col·legi professional que defensi la veu dels docents com a professionals i que posi la professió en el lloc que té. Perquè moltes vegades el que passa en el món educatiu és que la veu se l'emporta la part sindical i reivindicativa. I crida molt, i potser no és tan representativa del que és la realitat. I moltes més persones estan alineades amb el que seria un col·legi professional, amb la professió, amb aquest voler ser, voler treballar, voler desenvolupar-se i desenvolupar l'organització, més que no pas en aquesta fe de queixa de situació laboral. Per tant, aquí jo diria que hi ha una part en la que molt més professorat s'hi trobaria representat, però que la veu que se sent moltes vegades és aquesta, que és la de proveiu-me, i no és la majoria del professorat. Molt bé, doncs hem esgotat el temps. Moltes gràcies a totes i a tots. I passarem al següent punt de l'acte d'inauguració del CRIEDO. Esto es como en Hollywood, aquí están los resultats, igualets. Jo tan sol he de dir, com a responsable que he sigut del jurat, que ha hagut una molt bona comunicació entre els membres del jurat. Es van presentar 9 propostes en el seu moment, faltava documentació perquè les propostes tenien que venir acompanyades d'un suport d'alguna persona que les avalés, etc. I van quedar 3 finalistes, i en tot cas ara la secretària farà una lectura de l'acord del jurat i procedirem a dir el que l'acte diu. Jo sóc la secretària. No perquè sigui dona, hem de quedar clar. Me tocó este rol. Llegiré l'acte del resultat del primer Premi CRIEDO, que ens fa molta il·lusió per donar suport a tasques d'innovació i desenvolupament d'institucions educatives que fa anys que esteu treballant per la millora. El jurat va estar constituït per la senyora Núria Mora, la senyora Marta Bertran, la degana de facultat, que s'ha excusat perquè acaba de marxar, havia de marxar a un altre acte, el senyor Joaquín Gairín i el senyor Diego Castro, que no et veig, però està. El director del Departament de Pedagogia Aplicada i jo, Gemma París, com a membre del CRIEDO. Havent revisat les 3 propostes finalistes, us volem explicar breument la qualitat de totes elles. Volem destacar la proposta presentada per Sandra Jurado en representació del projecte Mediante la dansa,
que van valorar que introduïa la dansa i el moviment en processos socioeducatius per la millora social, amb una implicació molt intensa dels seus projectes per la millora educativa. El segon és Eduard Mallol, com a president del Fòrum Europeu d'Administradors de l'Educació a Catalunya, que hem destacat l'àmplia trajectòria d'entitat en la promoció i el desenvolupament d'activitats vinculades a la gestió del sistema i centres educatius. I finalment el tercer cas que volem explicar de proposta és per l'equip directiu de l'Escola Tarlatana de Sabadell, que destaca la implicació continuada de la comunitat educativa i la direcció en la promoció d'una educació viva vinculada a la millora de la cohesió social i dels resultats educatius. Tots tres propostes coincidien amb les bases del premi i les valoracions dels membres del tribunal han decidit atorgar un accèssit al Fòrum Europeu d'Administradors de l'Educació de Catalunya, destacant aquesta llarga trajectòria de més de 35 anys, i el primer Premi Criedo, ara falten els tambors. El fòrum, hi ha representants del fòrum? Sí. Sé que hi ha molts, però com que algú digui és suficient. No. És una estructura més horitzontal. Ara sí, els tambors. El primer Premi Criedo a la innovació i desenvolupament d'institucions educatives i de formació l'atorguem a l'Escola Tarlatana de Sabadell per destacant l'existència d'un projecte pedagògic ben fonamentat, millorat permanentment i desenvolupat i amb la comunitat educativa en un entorn d'alta complexitat. El premi reconeix la bona tasca educativa d'aquesta escola d'infantil i primària, com també l'impacte que les escoles vives estan creant en el context educatiu català, ajudant a instaurar aprenentatges creatius, holístics, significatius i més respectuosos amb les persones i entorn social i natural, amb alt impacte al territori i àmplia dedicació a col·lectius vulnerables. Moltes gràcies. Molt emocionades. Sí, la veritat és que molt contentes d'arribar aquí, de participar en aquest primer concurs de Criedo. La veritat és que superagraïdes també amb la universitat, amb tot el recolzament que hem anat tenint al llarg d'aquests anys, especialment amb la Carme, perquè realment ha estat un acompanyament intens i un treball d'animar-nos i continuar amb la renovació del nostre projecte. I amb la formació de futurs mestres, que ella fa una aposta molt gran a la nostra escola i sempre ens... I tenir aquesta oportunitat que futurs mestres puguin veure les situacions en directe dins de les aules i acompanyar-los. I tal com dèieu, el nostre centre és un centre de màxima complexitat, peculiar, amb unes dificultats. A vegades diem, si has passat per la Tarlatana, has fet un màster, i és així, no? I s'ha parlat molt, ha estat una tarda amb un acte superinteressant, amb uns experts que ens han arribat realment al cor, amb molt coneixement, i pensem que ho vivim així, no? Nosaltres vivim l'escola amb molta emoció, amb molta intensitat, amb moltes ganes de transformar, amb moltes ganes de liderar, amb aquest lideratge d'aquesta mirada d'equip, perquè és que no n'hi ha una altra, no? De fet, avui estic parlant jo i he dit que no parlaria, però em surt. S'ho facilita. Però l'escola no... Un director té un pes important, però a l'escola la fem totes, no? I crec que era una mica aquest debat que haguéssim pogut estar tantes hores, no? Aquest debat tan ric, i és així, no? Perquè qualsevol peça de l'escola és clau per poder tirar endavant, no? I també tota aquesta il·lusió, i també tot aquest debat que generàvem, no? D'aquesta cura, d'aquest acompanyament, nosaltres també reflexionàvem, no? A l'entendre'ns, a l'ajudar-nos, a aquests canvis d'horaris constants, perquè un grup et necessita, perquè l'altre ja no ho necessita tant. O sigui, sense la por també es parlava, no? En algun moment de transgredir una mica aquesta por o aquestes barreres, a vegades impressiona molt tot, no? Però en un moment que dius,
és l'escola, són els nostres infants, els coneixem millor que ningú, coneixem el nostre equip i lluitem per això, perquè sí, perquè tenim unes institucions a dalt, però nosaltres estem allà. Obrim la porta, diem bon dia, estem a la porta de l'entrada. És allà on hem de... Amb una família, amb una criatura, amb això. Sí, la nostra vida, no? I aquesta part, no? Aquesta part emocional. Nosaltres ens hem passat molts anys en un procés de transformació de l'escola, portem 11 anys, sí? 11 anys a la direcció del centre i la veritat és que els primers anys, amb un recolzament al 100% de la nostra inspectora, que no en podíem tenir un altre de millor, ens deia, preocupeu-vos de la convivència al centre i ja anirem a més, no? Tot aquest estat emocional, tot aquest poder estar tranquils, poder treballar, i amb infants, amb entorns socials com el nostre, si no estan tranquils, si no tenen cobertes aquestes necessitats, que no les tenen cobertes, parlem de currículum, sí, però per sort també tenim un currículum molt bonic que el podem adaptar a treballar aquestes necessitats. Que es quedarien el cap de setmana, quan divendres no volen anar a casa. Sí, i que es quedarien el cap de setmana i 4 dies de festa diuen no, 4 no, només 3 no. I que per ells l'escola no és una escola, és la seva casa, no? I llavors, doncs, vetllar per això, no? I per no perdre aquesta il·lusió, perquè tenim una professió que és màgica. Sense nosaltres no hi hauria res més. O sigui, som la base, no? I per tant, bueno, superagraïdes. I no parlo més. I tots els mestres esperant el missatge. A veure si guanyarem, a veure si guanyarem. I volíem venir tots, però no cal. Però ha vingut una representació de l'escola. Doncs res, molt agraïdes. En el dossier que va presentar l'Escola de Matana, aquesta passió estava pàgina darrere pàgina, i això ens va ser fàcil, els membres del jurat, doncs, tot i que els 3 projectes eren superinteressants i ens sabia greu, felicitar-vos a tots 3 i endavant amb les altres propostes que rebrem l'any que ve, perquè això tot just comença. Solo matizar para los que no tienen información, el premio Criedo es un reconocimiento público a los finalistas como usted, es un certificado para algunos, hi ha una dotació econòmica en el primer premi i als finalistes oferim des del Criedo assessorament, suport durant un any, para necessitats que tinguem, que és el que diguem un efecte complementari que a vegades és molt més que l'efecte econòmic, que està molt limitat per les possibilitats econòmiques, però que penseu que els 3 centres, si necessiteu assessorament, suport, formació, paño de lágrimas, si és necessari. I dit això, agrair als organitzadors que ens han posat això tan bonic, l'esforç que han fet, i ara per aquest tema relacional tenim aquí, sembla que hi ha unes copes, per a tots els infants. Moltes gràcies per la vostra atenció.